Bueno, buen día, señorías. Gracias, señor Beiber. Vaig a intentar exposar, explicar, que no recitar los presupuestos que vostès seguro que ya han estudiado. Vaig a intentar hacerlo en 30 minutos, pero ya saben vostès que este gobierno no es experto en retallades, así es que se ha quedado un pelín más llarg de 30 minutos. Les demano indulgencia, sobre todo a la mesa. Es el segundo año que comparec para explicar los presupuestos. Un presupuesto, señorías, que por primera vuelta en la historia supera la cifra simbólica de 1.000 millones de euros. Concretamente, 1.048.035.950 euros. Estem parlant, señorías, de una propuesta de presupuesto que implica un aumento del 7,1% respecto del presupuesto de 2016, que va a ser un 17% más respecto del último del antiguo gobierno del Partido Popular. Si acumulem estos dos incrementos, estem parlant de un aumento del 24,1% en només dos años, una cifra que convindran a mí es muy indicativa de quiénes son las prioridades de este gobierno de la Generalitat. Pero a més, este 7,1% suposa el mayor incremento de las políticas sociales del conjunt del Consell, 70 millones de euros que es destinarán a la mejora de las políticas sociales y, por tanto, a la mejora de la calidad de vida de milers de valencianes y valencians. Y si me apuren, de toda la sociedad, porque una sociedad que cuida a la gente más vulnerable, de la gente que más necesita tindre la protección dels serveis públics i de la garantia dels seus drets, és una societat millor en el seu conjunt. Parlem, a més, d'una millora que, amb totes les dificultats que ens hem trobat per la ruïna en diferit que hem heretat, ja han pogut experimentar en la millora de la qualitat de vida de milers i milers de ciutadans i ciutadanes que, com a conseqüència de l'aplicació de les polítiques de l'acord del Botànic, han vist millorat la seva vida. L'acord del Botànic, pla marc de l'acció de govern, situa com a prioritat del Consell les polítiques públiques destinades a rescatar persones. En una situació d'emergència social, que no se'ls escapa, les polítiques socials tenen com a objectiu a curt termini que ningú es despense de la xarxa de protecció, de la xarxa pública, i a mitjà i llarg termini la transformació social cap a una societat més inclusiva, més justa i que garantisca la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. El present projecte de pressupostos tanca definitivament les polítiques de retallades socials i la mercantilització dels serveis públics que caracteritzaven l'antic govern i articula una transició amable cap a un model de societat inclusiva i de garantia de compliment dels drets socials de totes les persones, particularment, com dic, aquelles més vulnerables, les que més necessiten d'uns poders públics que velen per el seu benestar, la que més ens necessiten a tots nosaltres. El pressupost que presenta, a banda de concretar les mesures i accions de l'acord del Botànic pròpies de les competències de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, també incorpora accions per garantir la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció. Per això apostem per un model de concursos públics per la concessió d'ajudes públiques, la incorporació de clàusules socials i clàusules antimonopoli en la contractació pública o l'augment de la plantilla de la inspecció. I tot això tenint l'horitzó el disseny de polítiques públiques que ens permet caminar cap al nou model productiu on la societat de cuidar-nos i els nous usos del temps són un pilar fonamental. Però no podem obviar que, malgrat l'esforç pressupostari i la reforma fiscal progressiva, necessitem un finançament just i un finançament constitucional per garantir la millora dels servicis públics i engegar polítiques transversals de desmercantilització. Este pressupost, a més, i en allò que respecta a les polítiques socials, consolida la transició d'un model assistencial on els drets estaven subjectes a la disponibilitat pressupostària a un model constitucional d'estat social on els drets estan garantits per l'administració. I això, senyories, no és poesia. Les decisions polítiques es plasmen en els pressupostos i per això vull destacar que les prestacions de renda garantida de ciutadania, les de persones en situació de dependència, les ajudes a dones víctimes de violència de gènere i les prestacions econòmiques per acolliment familiar, família educadora i extensa, són crèdits ampliables per garantir així els drets de totes les persones, per garantir que primer està el dret i després el pressupost. Els dono una dada inicial que demostra aquest impuls de què parlem. Deia al principi que per primera vegada superem els 1.000 milions d'euros, però n'hi ha una altra dada més significativa, perquè es relaciona amb les persones i no amb el conjunt de les xifres. Per primera volta haurem superat la inversió de 200 euros per habitant en polítiques socials, acostant-nos així a comunitats molt millor tractades per l'actual sistema de finançament autonòmic que castiga, com saben, el poble valencià i que l'actual govern d'Espanya es nega a canviar. Els poso només un parell d'elements de comparació.
Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de la Generalitat Valenciana, per a 2017, 210 euros per habitant. Conselleria d'Igualtat i Polítiques Socials de la Junta d'Andalusia, 2016, 216 euros per habitant. 210, 216. Conselleria de Polítiques Socials i Família de la Comunitat de Madrid, per a 2016, 229 euros per habitant. Senyories, com que vostès ja tenen des de fa uns dies la proposta de pressupost i l'han pogut estudiar, no els avorriré amb l'exposició detallada de les xifres, sinó que intentaré explicar els grans trets que han inspirat aquesta proposta. El primer d'aixòs grans principis inspirador és el diàleg i el consens. Per això aquesta proposta incorpora resolucions aprovades per aquesta cambra i també les aportacions que en el procés d'elaboració de la llei ens han fet arribar els diferents grups que donen els diferents grups parlamentaris, però especialment els que donen suport al Consell en el marc de l'acord del Botànic. Vull agrair particularment les del grup parlamentari de Podem, que sense estar en el Consell ha participat en portant idees i propostes a aquest projecte. Començaré l'exposició de les qüestions més significatives del pressupost, destacant l'important creixement del capítol 1, perquè a més de complir amb els acords retributius aconseguits amb la representació sindical, dona resposta a algunes de les necessitats històriques de la Conselleria en matèria de personal. Els posaré alguns exemples. Quan es van fer càrrec de la Conselleria, el Servei d'Inspecció comptava amb 7 inspectors i inspectores per a tota la comunitat, molt lluny des que en funció de la llei i el número d'habitants ens corresponien. Un dels primers compromisos va ser l'augmentar la dotació del Servei d'Inspecció per poder portar a terme el control rutinari de la xarxa de centres. Per a començar, es van poder rescatar 2 llocs que estaven realitzant altres funcions, passant a comptar amb 9 llocs d'inspecció. Però aquest número continua sent totalment insuficient i així s'ha posat de manifest moltes vegades. Amb el pressupost de 2017 s'incrementarà la plantilla actual en 10 places més, en total 19. Amb aquesta xifra, senyories, per primera volta complirem amb la ràtio establida per llei i també amb la resolució aprovada per les Corts en el passat debat de política general. M'agradaria també aprofitar per a corregir una errada en la compareixença de l'any passat. Jo els vaig parlar de 27 inspectors per a complir la llei, va ser un error. Són 19 o 20, depenent si arredonim a 5 milions d'habitants en la nostra comunitat. D'altra banda, l'encomana de gestió que s'havia fet a l'IBAS per a gestionar la dependència suposava la contractació de 40 persones amb càrrec al capítol 2 del programa corresponent. I aquesta comanda es va deixar de fer i es consolidà amb 40 places funcionarials en 2016, però també enguany s'ha previst altres 40 places de les 40 persones que queden de l'IBAS assumint aquestes funcions de dependència, amb la qual cosa se cobriran amb places funcionarials dotant de major estabilitat la plantilla. D'altra banda, hi ha un increment de la creació neta d'ocupació pública perquè aquests 40 treballadors i treballadores no se n'aniran al carrer, sinó que seguiran en l'IBAS exercint altres funcions, entre altres la necessària implantació del nou model de tuteles que iniciarem durant aquest any i a la qual em referiré posteriorment. No és l'única mesura que explica l'increment del capítol 1, n'hi ha una que m'atreviria a qualificar de justícia històrica. Procedirem a reclassificar totes les places dels serveis territorials i dels centres ampliant la jornada de 36,15 a 38,45 hores setmanals, cosa que implica una equiparació salarial amb la resta de personal funcionari dels servicis centrals. Així posarem fi a una discriminació molt antiga que patia un col·lectiu d'aproximadament 1.800 persones altament feminitzat i amb una forta pressió assistencial. Quan parlem, senyories, de lluitar contra la feminització de la pobresa i d'eliminar la bretxa salarial entre dones i homes, parlem de mesures com les que acabo d'explicar. Es tracta d'anar suprimint les xicotetes barreres invisibles, subtils, que generen desigualtats i que són pràcticament imperceptibles. A més d'ampliació de l'horari, a més de fer justícia, es millorarà el servici i s'evitaria la rotació de personal i la falta de cobertura d'alguns llocs que fins ara estaven pitjor classificats. El pressupost que correspon a la Secretaria Autonòmica d'Inclusió i de l'Agència Valenciana d'Igualtat és de 201 milions d'euros distribuïts en 4 programes, corresponents a les 4 direccions generals que té escrites. Saben vostès que abans n'eren 3, en haver-se incorporat la Direcció General d'Infància i Adolescència de nova creació. Dins d'esta Secretaria Autonòmica es troba l'Institut Valencià de la Joventut, Generalitat Jove, que s'ha marcat entre les seues prioritats d'actuació el programa de garantia juvenil Jove Oportunitat. Este programa destinat a joves sense formació acadèmica bàsica ni experiència laboral es durà a terme en 2017 en 40 pobles i ciutats i incrementa el seu pressupost de 326.000 euros a 653.000 euros.
Per a fomentar la participació de la gent jove, incorporem dos línies d'actuacions noves, basades en la inclusió social i la participació juvenil com a eina de cohesió i convivència. D'una banda, 800.000 euros destinats a ajudes a entitats locals perquè puguen dur a terme programes joves basats en l'oci educatiu, com a eina per a combatre desigualtats, la transmissió generacional de l'empobriment i generar cohesió social. I d'altra banda, 200.000 euros per a entitats i associacions juvenils a través del procediment de concurrència competitiva. També voldria destacar que hi ha una partida de 300.000 euros reservada a les obres de reforma integral de l'edifici del carrer Colom 80 de València, que es convertirà en la seu central de l'IVAX. Pel que fa a la Direcció General de l'Institut Valencià de les Dones i per la Igualtat de Gènere, compta amb un pressupost pràcticament de 17 milions i mig d'euros, és a dir, 2 milions i mig més que enguany, una pujada del 17%. Una gran part d'aquest pressupost, com vostès saben, es destina a les despeses de gestió dels servicis i centres posats a disposició de l'atenció de les dones, especialment aquelles que són víctimes de violència de gènere o que es troben en situació o en risc d'exclusió. Estem parlant dels 5 centres Dona 24 Hores, que inclouen el nou centre de Torrevieja, el centre d'acollida de Campanar, el centre d'emergència d'Alacant i els 3 centres de recuperació integral per a dones víctimes de violència. A més, s'inclou la nova licitació de contractes de gestió de servici públic per mitjà de concert de 184 places. Vull detindre'm una miqueta en aquest punt. Voldria aprofitar per explicar que tenim com a objectiu revertir el sistema assistencial consolidat en les últimes dècades per convertir-lo en un sistema de protecció a les dones víctimes de violència que siga garant de les llibertats i drets que els correspon per condició de ser víctima a elles i a les persones que tenen al seu càrrec. Per això, estem actualitzant i millorant l'ordre que regula la xarxa pública d'atenció social integral per a víctimes de violència de gènere per a donar-los una atenció més especialitzada i, sobretot, més humana. També vull exposar que el servei Infodona es prestarà en 2017 per una nova xarxa d'agents d'igualtat que serà un element actiu i rellevant com a servei de proximitat i d'atenció. No sols treballarà en la promoció de la igualtat entre homes i dones, sinó que també disposarà de les ferramentes necessàries per a previndre, detectar i atendre els casos de violència de gènere que puguen sorgir en el seu àmbit. Es tracta, senyories, de prestar des de l'àmbit públic un servei públic que treballa per la igualtat i de fer-ho amb proximitat i facilitat d'accés. Per això, a través d'una nova línia de subvenció nominativa, seran els ajuntaments els qui s'encarregaran de prestar el servici i per mitjà de la contractació d'un agent d'igualtat o d'un agent d'igualtat que promoga i integre la igualtat en les polítiques municipals. Es tracta d'un canvi que suposa la reversió d'un servei que estava privatitzat fins ara i que nosaltres volem municipalitzar, donant major cobertura territorial i duplicant el número d'agents d'igualtat, que passaran de 32 a més de 70. Esta línia compta amb 1,9 milions d'euros, un cost semblant a l'actual contracte, xifra que demostra que els serveis públics ofereixen bons serveis, eficaços i rendibles econòmicament. Tots els estudis, senyories, com vostès saben, diuen que la pobresa té nom de dona. Les situacions d'empobriment i d'exclusió social són molt superiors en les dones que en els homes. Tots els dies veiem actuacions injustes i colpidores que ens avergonyixen, però també trobem mostres de solidaritat i de treball d'entitats i de col·lectius que reconforten la nostra condició humana. Per això, la concessió d'ajudes a entitats sense ànim de lucre per a realitzar programes dirigits a dones en situació o en risc d'exclusió augmenta quasi un 9%. Però hi ha una realitat que ens degrada socialment, si la n'hi ha, és la violència de gènere, que constitueix probablement l'expressió més grollera de les relacions de dominació. Per això no ens cansarem de dir a les dones víctimes que no només no estan a soles, sinó que tenen el conjunt de la societat al seu costat i els agressors que no tenen cabuda entre nosaltres, que anem a per ells. Precisament per això considerem com a crèdits ampliables, per primera vegada, els fons d'emergència contra la violència de gènere i el fons d'indemnització per causa de mort per violència sobre la dona. També té la consideració de crèdit ampliable la línia d'ajudes a les dones víctimes de violència de gènere finançada pel Ministeri de Sanitat, Servicis Socials i Igualtat, que per cert augmenta i passa a tindre 600.000 euros inicialment en compte dels 500.000 d'enguany, és a dir, un increment del 20%. I els recorde que quan vam arribar a este govern la línia tenia pressupostats 338.000 euros i en menys de 2 anys pràcticament hem doblat la quantitat pressupostada. També fem un esforç molt important en les inversions, que passen de 421.000 euros a 820.000, un 94% més, tant per a reforma com per a equipament de centres.
La Direcció General d'Inclusió Social incrementa el pressupost un 8,32% i sobrepassa els 61 milions d'euros. Cal recordar que la gestió de la renda garantida de ciutadania i les pensions assistencials han passat a dur-se a terme des d'esta direcció general, des de l'estiu passat. Perquè considerem que la renda és l'eina més eficaç per a la inclusió de les persones que la necessiten. Per aquest motiu, el capítol 4 passa de 12,7 milions d'enguany a 56,98 milions d'euros perquè s'incorpora a este programa la gestió de la renda i les pensions assistencials que anteriorment corresponien al programa de serveis socials. En particular, l'augment dedicat a les prestacions de la renda és més d'un 1.750.000 euros, un increment del 4,5% respecte a 2016. Com ja saben vostès, este Consell està preparant una nova llei que substituirà l'actual i que convertirà la renda en l'eina integral d'inclusió, en un instrument únic que canalitzarà el conjunt d'ajudes que fomenten la cohesió i lluiten contra l'exclusió social. Durant el procés de transició entre les dues lleis i mentre no s'unifiquen totes les ajudes, es mantenen les ajudes per combatre l'empobriment energètic i l'empobriment infantil, dues situacions incompatibles amb la dignitat humana. A més, també saben les seues senyories que les prestacions de l'actual renda també tenen la consideració de crèdits ampliables, d'acord amb la consideració de dret subjectiu que atorguem a aquesta prestació perquè l'exercici d'un dret no pot estar subjecte a la disponibilitat pressupostària. D'altra banda, parant també la mirada en les persones migrants, les que per qualsevol motiu han hagut d'abandonar les seues llars i viuen entre nosaltres, hem reforçat el pressupost de les agències Amics, que ja s'havia iniciat enguany amb un increment del 32% i que augmentarà en 2017 en quasi un 95%, arribant al 1.800.000 euros. Com ja saben, es modificarà la denominació d'aquestes agències per adaptar-la a la nova realitat social que requereix una visió integral i multidimensional de les migracions, passant a ser oficines d'atenció a persones migrades. Amb la reestructuració i reconceptualització de la xarxa, prestarem atenció als diferents processos migratoris i les seues tipologies, tant la població migrant com a les persones refugiades, asilades i desplaçades. Per atendre les persones a unitats familiars que es troben en situació de vulnerabilitat, comptem amb els programes d'acció comunitària, amb què se subvencionen projectes dirigits a la cobertura de les necessitats bàsiques i a la intervenció psicosocial per afavorir l'emancipació, l'autonomia personal i la inclusió social i laboral. L'emancipació, autonomia, una línia, perdó, que ja havíem millorat per a enguany amb un augment del 83,7% fins a 2 milions d'euros, però que en 2017 tornarem a incrementar aproximadament en un 25% per a donar cabuda a la participació de les entitats locals disposant d'un total de 2,5 milions d'euros. Com és normal, un dels objectius polítics prioritaris d'esta direcció general és generar inclusió, cohesió social i donar instruments que permeten que les persones en exclusió o en risc d'estar-ho puguen durar avant un projecte de vida autònom. Per això impulsem els itineraris integrats d'inserció sociolaboral, dirigits a la inclusió activa de persones en situació d'exclusió. Això ens permetrà la intervenció en els barris inclusius i zones més vulnerables dels municipis, donant suport als equips dels serveis socials. Comptem amb 5,5 milions d'euros, un 29,9% més, i es desenvolupen en el marc del programa operatiu del Fons Socials Europeu amb un 50% de cofinançament. Per cert, senyories, que ens hem de felicitar perquè després de molts anys d'estar a la cua de tantes i tantes coses, la Comunitat Valenciana ha sigut pionera perquè ha sigut la primera comunitat autònoma a posar en marxa la part corresponent a la inclusió social d'aquests programes operatius. Ha sigut la primera comunitat autònoma en tota Espanya. La visió que tenien en Europa de la nostra comunitat a poc comença a canviar. Com vostès saben, el passat 4 d'agost es va publicar un decret per el qual es creava la Direcció General d'Infància i Adolescència, donant així compliment a diferents reivindicacions i peticions de múltiples organismes de defensa dels drets dels xiquets i xiquetes, entre ells, per exemple, UNICEF, que demandaven un tractament d'aquestes persones no com a menors, sinó com a ciutadans i ciutadanes posseïdors de drets. Esta nova Direcció General compta amb un pressupost de més de 109 milions d'euros. Una gran part del pressupost està destinat a la gestió i manteniment dels distints tipus de centre que es gestionen, d'acollida, de recepció, d'emancipació, de reeducació, de convivència, i també els diferents contractes de serveis d'intervencions tècniques en acolliment, servicis d'atenció psicològica de menors, mesures judicials en medi obert i gestió de punts de trobada familiar. Una part molt important de l'augment d'aquest capítol es destinarà a millorar les ràtios i la capacitació dels professionals permetent una atenció ajustada a les necessitats dels xiquets i xiquetes en acolliment residencial. També voldria destacar de manera especial, per al seu increment, el finançament dels centres de dia per a persones menors d'edat, amb 4,48 milions d'euros,
tinguin en compte que els centres de dia són aquells que afavoreixen la prevenció per a aquests xiquets no acaben en un centre residencial, pal·liant en gran manera la desigualtat que existia entre els centres que provenien de contracte o aquells que provenien de concert. Els programes d'emancipació i autonomia personal augmenten el seu pressupost en més d'un 67%. El finançament dels serveis especialitzats d'atenció a les famílies, el SEAFI, compta amb 3,67 milions, augmentant 1,16 milions, un 46%, situant-se en els nivells més alts dels 5 últims anys i demostrat el compromís del Consell amb les famílies i els infants. Podem dir que hem revertit les retallades de l'any 2011 al 2015 i ens hem situat ja en uns marges que ens poden permetre afirmar que hem acabat en les retallades dels últims anys. En 2017 se supera el milió d'euros, comptant amb una inversió en funcionament dels centres del 16,62%, reafirmant l'aposta pel municipalisme que impregna l'acció política de la Conselleria. Com vostès saben, és un objectiu prioritari en les polítiques per a les xiquetes i els xiquets que estan sota tutela de la Generalitat contribuir a la seva desinstitucionalització. Per tant, és molt important impulsar accions que contribuïsquen a que cap xiquet ni cap xiqueta estiga sense família. Per això també les prestacions econòmiques individualitzades per acolliment familiar s'han revisat per a millorar l'atenció que mereixen les famílies. La proposta que volem sometre a la seva aprovació, i si així ho consideren, seria la família educadora hem minorat la línia de subvenció en 795.000 euros perquè s'ha creat una nova línia destinada als acolliments especialitzats que en 2016 estaven inclosos en la línia família educadora. Amb la dotació per a 2017 que ascendeix a 2,6 milions es cobreix la totalitat dels acolliments en família educadora que estan vigents en 2016 i es podrien ampliar en 164 acolliments nous. Els acolliments d'urgència es destinaran quasi un milió d'euros, la qual cosa suposa un augment del 25%. Pugen les ajudes a les famílies que acullen un xiquet o xiqueta en un 6% i a les famílies que puguen acollir dos menors en o més en un 26%. Este increment és conseqüència de la desaparició de les minoracions amb què el govern antic castigava inexplicablement a les famílies que acollien més d'un xiquet o una xiqueta. A més, vull recordar que a banda de tindre també la consideració de crèdits ampliables per primera volta en la història, les ajudes a les famílies acollidores s'han equiparat. Percebixen la mateixa quantitat les educadores que les extenses. Són inembargables i la prestació no s'ha de renovar mentre es mantinga la situació que la genera. En resum, un pressupost que cuida dels nostres xiquets i xiquetes i que valora com correspon la solidaritat de moltes famílies que practiquen l'acolliment familiar. Acaba esta primera part referint-me a la Direcció General de l'Agència Valenciana d'Igualtat en la Diversitat, que augmenta el pressupost en un 32%, situant-se en més de 3 milions d'euros. Una gran part del pressupost està destinat a l'impuls de les estratègies valencianes per la igualtat i inclusió del poble gitano i per la igualtat de tracte, la no discriminació i prevenció dels delictes d'odi, particularment contra les persones amb diversitat funcional, que és el col·lectiu més agredit, a distints àmbits de formació i campanyes de sensibilització, als títols de famílies nombroses i monoparentals i a la posada en marxa del servici d'atenció LGTBI, entre altres accions. Resaltar en este capítol els programes d'igualtat i inclusió del poble gitano que passen de quasi 900.000 euros a 1.021.000, un 36% més. Amb això es reforça la dotació per a projectes que realitzen les entitats, s'augmenten les assignacions als ajuntaments, s'inclou un conveni amb la Fundació Secretariat Gitano per a cofinançar el programa operatiu d'inclusió social i economia social del Fons Social Europeu i un altre amb la Universitat d'Alacant per posar en marxa la càtedra del poble gitano. En resum, s'aposta per un increment de les polítiques destinades a la visibilització dels valencians i valencianes que moltes voltes no veiem perquè ni tan sols els mirem. D'altra banda, també augmentem de manera molt notable les línies de famílies, que passen de 275.000 a 400.000 euros, de famílies, senyories, i no de família, perquè si la nostra societat és diversa, també ho són les nostres famílies. I, per tant, el suport del govern del Botànic a les famílies i la lluita contra la feminització de l'empobriment es pot constatar amb fets. Vull destacar, entre altres, l'equiparació dels beneficis fiscals i deducció de l'IRPF autonòmic de les famílies nombroses i les monoparentals. Segons l'informe Més soles que mai de Save the Children, un 54% dels xiquets i les xiquetes de famílies monoparentals viuen en situació d'empobriment o risc d'exclusió social. Mesures com esta que els estic contant, o el programa de 700.000 euros d'oci educatiu, entre altres, busquen trencar amb la transmissió generacional de les situacions de pobresa. Per a completar les accions polítiques d'esta nova direcció general,
Les dos líneas introduïdes l'any 2016 es reforcen en 2017. La de programes per a la igualtat del col·lectiu LGTB es duplica i la de programes d'igualtat de tracte i no discriminació augmenta quasi un 60%. A continuació em referiré a la Secretaria Autonòmica de Serveis Socials i Autonomia Personal, que amb un pressupost de vora 810 milions d'euros dirigís la seva acció política a la recuperació dels drets socials de la ciutadania i a l'enfortiment de la xarxa pública per a garantir l'exercici d'aquests drets. Aquest enfortiment es reflecteix en l'increment de finançament dels serveis socials d'atenció primària, que lluny de desaparèixer com pretenia l'antic govern amb la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, primer paralitzada per un decret llei impulsat per nou Consell i validat per esta cambra i després anul·lada pels tribunals, es veuran incrementats, dotant d'un major finançament als municipis per a la contractació de professionals dirigits a crear equips multidisciplinars de base. L'objectiu d'aquest increment progressiu del finançament va dirigit a la conformació progressiva d'un model de serveis socials dirigit a l'atenció de les persones des de la proximitat. D'aquesta manera es pot abordar cada situació de manera personalitzada i es pot realitzar la intervenció necessària en l'entorn de la persona i amb la intensitat requerida, evitant així la institucionalització o victimització secundària per falta d'intervenció primària. Pel que fa al sistema de promoció de l'autonomia personal i de l'atenció a les persones en situació de dependència, s'introduïxen en la llei de pressupostos una sèrie de mesures dirigides a pal·liar la greu situació en què es troben les persones per falta de recursos públics per a la seva atenció. Com saben les seues senyories, milers de persones es troben des de fa anys en llista d'espera. Es tracta d'un gran nombre de persones que no tenen l'atenció que necessiten per manca de recursos en la xarxa pública. Les mesures que hem incorporat a la llei de pressupostos formen part d'un pla que vol emprendre una reforma essencial tendent a reforçar el paper dels centres de titularitat pública, construint nous centres basats en un nou model centrat en la persona i no pensant en el negoci. En aquesta línia tenim pressupostades una residència per a persones majors a Sant Mateu, la residència per a persones amb diversitat funcional i intel·lectual Caixa Ontinyent, amb 40 places, el centre específic per a persones amb malaltia mental i centre de dia mossèn Ciril Alcoi, el centre de dia La Xara Denia de 40 places. Però a més, concertarem 547 noves places municipals residencials i 137 en centres de dia per a persones majors. Per això s'incrementa un 11% el pressupost per a finançar el programa d'inversions en gent major. També introduïm canvis essencials en el model de gestió pel que fa als centres gestionats per iniciativa privada. I a més incorporem el concert social perquè les entitats sense ànim de lucre posen a disposició de l'administració les places que posseixen en els seus centres, reforçant així la xarxa d'atenció a les persones. S'introduís l'increment o millora de les prestacions per a l'atenció residencial en aquells casos en què una persona no pugui accedir a una plaça pública perquè l'administració li pugui prestar aquest servei. Amb aquesta mesura del pla aconseguirem evitar que les persones en situació de dependència que necessiten una solució residencial acaben els seus dies al seu domicili sense l'atenció necessària per falta de xarxa pública, cosa que succeïa amb l'anterior govern. Es tracta, senyories, d'una transformació profunda que s'assentarà les bases d'un canvi de model en el sistema d'atenció residencial de la gent gran. L'altre gran àmbit d'actuació en aquesta secretaria és el de l'atenció a les persones amb diversitat funcional. A les actuacions en aquest terreny dediquem 215 milions d'euros, una pujada d'un 8,2%. Una de les inversions més potents en aquest àmbit és la que dedicarem a fer front a les despeses de funcionament dels centres propis i les despeses pluriennals derivades de contractes vigents. En concret, vora 33 milions d'euros que, entre altres coses, atendran al concert de 100 noves places d'atenció residencial destinades a l'atenció de persones amb trastorn mental greu. Es tracta d'un concert que permetrà anar configurant una xarxa d'atenció a la salut mental de dret subjectiu i transparent que fins ara no ha existit. Un concert que l'antic govern va paralitzar fa ja més de 10 anys i que ha provocat tot un seguit d'irregularitats en la gestió o disposició de places per a les persones amb trastorn mental greu. Amb aquest concert i altra sèrie de mesures posarem la primera pedra per a la creació d'un sistema d'atenció a les persones amb trastorn mental greu fins ara grans oblidades i ho farem, a més, treballant conjuntament amb la Conselleria de Sanitat Universal. També per millorar el finançament de les entitats que desenvolupen programes per a la promoció de l'autonomia personal, s'incrementa la dotació en més d'un 19% i passa de 2,7 milions d'euros a 3,28, ja que la promoció de l'autonomia suposa la qualitat de vida de les persones i la prevenció de futures situacions de dependència.
Ya saben que la guía que orienta la Conselleria es el fomento de la autonomía personal frente al modelo de dependencia. D'altra banda, per a l'enfortiment de la xarxa de recursos per a l'atenció a les persones amb diversitat funcional, la línia per al finançament dels centres i programes de les entitats locals s'ha incrementat en pràcticament 2 milions d'euros, amb l'objecte de posar en funcionament 3 centres nous: centre específic per a persones amb malaltia mental i centre de dia a ells i un centre de dia paterna, i ampliar places en els centres que ja estan en funcionament. En total es crearan 122 places noves. A més, la línia destinada al finançament del manteniment de centres per a persones amb diversitat funcional, que inclou també els centres per a persones amb malaltia mental, s'incrementarà en vora 6 milions d'euros. D'esta manera, garantim els crèdits necessaris per a les despeses de manteniment de tots els centres, calculant el cost per a tot l'any dels centres nous posats en funcionament ja en 2016 i ampliant el finançament de places en centres on encara hi ha demanda no es financen totes les places autoritzades. Entre estos es troben 4 centres d'atenció primerenca: Elx, Vinaròs, Alacant i Utiel; 4 vivendes assistides a Alacant, València i Gandia; un centre de rehabilitació i inserció social a Burjassot i un centre de dia per a persones amb dany cerebral adquirit a València. Finalment, pel que fa a l'Institut Valencià d'Acció Social, té un important increment del 100%, justificat perquè s'emprenga la construcció, reforma i equipament dels seus centres dependents de les 3 províncies, i per això comptarà amb un poc més de 4 milions d'euros. A més, este pressupost podrà dur a terme una revisió i millora en profunditat de la majoria dels centres, les instal·lacions dels quals han quedat obsoletes, incidint directament en la millora de la qualitat del servici prestat. A més d'aquestes inversions, que són absolutament necessaris per a l'abandonament dels últims anys, entre els seus objectius està convertir l'actual Institut Valencià d'Acció Social en Institut Valencià d'Acció Social Sanitària, per promoure l'atenció integral de les persones amb diversitat funcional, d'atenció social sanitària. Este canvi de denominació, que porta implícit també un canvi conceptual profund, forma part del projecte de llei d'acompanyament. El nou IVAS que impulsem assumirà l'exercici de la funció tutelar que les lleis atribueixen a la Generalitat en absència de familiars o quan estos no són considerats idonis, creant les unitats tutelars adequades per vetllar perquè aquestes persones amb limitació de les seues facultats o mancades de capacitat tinguin la mateixa protecció i assistència necessària perquè puguen gaudir dels seus drets plenament. Potenciar també la inclusió social i la vida independent de les persones amb discapacitat intel·lectual que residixen en entorns no comunitaris, traslladant-se a recursos emplaçats en la comunitat. Estem parlant, senyories, com vostès saben, de la promoció dels habitatges assistits o tutelats, d'acord amb la terminologia més habitual. Si abans parlàvem de la promoció de l'autonomia personal com a prevenció de la dependència, en aquest cas impulsem una vida en vivendes xicotetes amb models de vida habituals inserides en un entorn urbà habitual front al model residencial, entenent este com a últim recurs. Per poder dur a terme aquestes actuacions cal consolidar l'estructura organitzativa de l'IVAS i realitzar l'adequació imprescindible de les plantilles i infraestructura dels centres. Una part d'aquesta adequació ve donada per aquestes 40 persones que ara mateix estan en la conselleria, que ens ho compararan a la funció de tutelar de l'IVAS. Tant durant aquesta compareixença, senyories, com en unes altres ocasions en què he tingut ocasió d'exposar-ho, he pogut explicar la forta aposta per la municipalització dels serveis socials que estem impulsant. És una aposta per millorar l'atenció de les persones, per practicar una política de proximitat i agilitzar l'eficàcia en la gestió. I no es tracta d'una mera declaració, sinó que dediquem els recursos necessaris per dur a terme aquesta millora. Per això hem augmentat en més d'un 60% els recursos destinats al finançament dels serveis socials de les entitats locals, que passen dels pocs més de 32 milions d'euros a més de 52 proposats en el projecte de llei. A més, de fort increment pretenem impulsar tant l'atenció primària com l'atenció a la dependència a través dels serveis socials municipals. Dins de les actuacions previstes per a persones majors, em centraré únicament i molt breument en el projecte Queda't a prop, que vam presentar ara fa una setmana, un projecte que respon a la voluntat política de reordenar el sector residencial per a gent gran, afavorint la proximitat a l'entorn, garantint la igualtat d'oportunitats per a persones i per a les empreses i col·laborant amb les entitats del tercer sector. Un projecte, a més, per posar ordre en un sector que va ser vist com un botí de guerra per part d'algunes empreses que, en connivencia amb el poder polític, van fer de les necessitats vitals de les persones una terra de saqueig per als interessos estrictament lucratius. Parlem, senyories, com vostès ja saben, del model Blasco-Cotino, el model d'accessibilitat social que, al marge de les consideracions ètiques, va ser declarat en la seva aplicació il·legal
per la sentència 18/2016 del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. Per donar compliment a la sentència, però també per canviar aquest model pervers, el Consell va acordar el passat 28 d'octubre l'aprovació d'un nou contracte de servei i posada a disposició de la Conselleria de 3.300 places en centres residencials per a persones majors, que té una consignació de més de 64 milions. Però a més s'incrementa notablement la línia per a garantir el finançament de les residències i centres de dia de titularitat de les entitats locals, que formen part de la xarxa de centres i servicis públics i concertats del sistema per a l'autonomia personal i d'atenció a la dependència. Amb això, com els deia, es possibilita la posada a disposició de la xarxa pública de 547 places residencials i 137 de dia. Vull en este punt informar a les seues senyories que en este projecte de pressupostos incorporem la nova prestació vinculada de garantia, amb l'objectiu de posar fi a la llista d'espera del Servei d'Atenció Residencial. Amb fons propis de la Generalitat i de forma pionera, s'abordarà la implantació d'una prestació de garantia dirigida a persones particularment de rendes baixes que actualment no estaven ateses dins del sistema públic i que garantirà la total igualtat de condicions. Finalment, la línia de subvenció destinada a despeses de manteniment de centres i servicis d'atenció a les persones majors de titularitat d'entitats sense ànim de lucre s'incrementa en un 7,95% per a homogenitzar el finançament de tots els centres que incomprensiblement tenien finançaments diferents. Independentment de la seva titularitat, ara el preu plaça dia de residència passa de 52 a 53,3 euros. A més, s'integren en aquesta línia els centres d'Alzheimer que augmenten 50 places. En total, 31 milions d'euros i també incrementem les inversions en centres com ara les obres de millora o adequació de les residències de Benidorm i Torrent, la reforma integral de la d'Elda, la reforma integral per fases de la residència del Lledó a Castelló o l'adequació de les de Manises, Borriana, Belluters en València o Pintor Sala en Alcoi, entre altres. Com veuen, senyories, i estic acabant, es fa un importantíssim esforç en l'atenció als nostres majors, a les nostres majors, perquè tinguin una vida digna, una vida que no es convertisca en el negoci i l'especulació d'alguns sense moral. Vaig acabant. Informar-los que el programa d'ordenació i prestacions de la dependència amb una dotació de 247 milions d'euros s'incrementa en 1,5 milions i he de dir també que com a conseqüència de la indolència que durant molts anys hi ha hagut en esta matèria per part d'anteriors governs, es reserva una important quantia, quasi un milió d'euros, per a despeses derivades del pagament de sentències judicials. Vull també recordar-los que les prestacions per dependència continuen tenint la consideració de crèdits ampliables i, per tant, la seva prestació no està subjecta a disponibilitat pressupostària, sinó que primer està el dret i després el pressupost ha d'adaptar-se a aquest dret. Per altra banda, s'ha incorporat en l'articulat del projecte de llei que els ingressos sobrevinguts no previstos, vinculats en origen a aquesta matèria, així com en el supòsit de que l'Estat aportara el 50% del finançament de la dependència a qui li obliga la memòria econòmica de la llei i que no està duent a terme des de fa anys situant-se el finançament de l'Estat en un 18% de mitja a les comunitats autònomes, però a la Comunitat Valenciana castigant-la doblement, només transferint-nos un 12% dels fons, en aquest cas, òbviament, aquests diners que l'Estat està obligat a pagar s'incorporarien a aquesta partida. Acabe ara sí, senyories, este projecte de pressupostos que durant aquests dies presentarem els diferents membres del Consell suposa la consolidació d'un canvi de rumb en les polítiques i en les prioritats polítiques per tal de millorar la qualitat de vida i el benestar dels valencians i valencianes. Volem situar la Comunitat Valenciana en el mapa, sí, però en el mapa de la gent honrada, en el mapa de la gent treballadora, que té un govern també honrat i treballador, un govern que ha passat de l'ocurrència a la planificació, de la mentida a l'avaluació i de la indolència a una política que almenys cuida de les persones i que cuida d'aquelles que més ho necessiten, que les rescata. I què ha passat d'una mala gestió a una gestió eficient i eficaç? En el cas particular de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, continuem amb un verdader canvi de paradigma pel que fa a les polítiques socials, resituant les prioritats del nou govern respecte de l'antic, rescatant persones, passant de la mercantilització i l'arbitrarietat a la universalitat, el municipalisme, la garantia de drets i, per què no, intentant que les persones siguin un poquet més felices. Moltes gràcies.